L'Ajuntament de Tortosa ha adjudicat aquest dijous la redacció del projecte de construcció de la nova piscina coberta i complex d'aigües i esportiu a l'empresa Alonso Balaguer i Arquitectos Associados, una empresa amb una dilatada experiència en el disseny de grans equipaments esportius, entre els quals es troba el nou estadi del Nàstic de Tarragona. L'avantprojecte contempla la construcció d'una nova piscina de 50 per 25 metres en un edifici d'estètica innovadora i funcional, així com un nou aparcament soterrat a la plaça Joaquim Bou, que també serà reordenada i convertida en un espai verd. L'alcalde de Tortosa, Ferran Mel, ha avançat que les obres podrien estar finalitzades en 2 anys i tindran un cost d'entre 9 i 10 milions d'euros. L'equipament esportiu ocuparà una superfície aproximada de 8.700 metres quadrats on actualment hi ha emplaçades les piscines municipals i els accessos al recinte esportiu municipal. A les noves instal·lacions, a banda de la nova piscina coberta, hi haurà múltiples zones d'aigua amb hidromassatge, sala de fitness, aeròbic, spinning, activitats dirigides, zona d'estètica, ludoteca, bar-restaurant i àrea comercial. Segons ha explicat l'arquitecte Luis Alonso, es planteja un espai en la línia de la nova generació de centres d'esports on es fa una clara aposta per a la millora de la salut i qualitat de vida de les persones. Així mateix, Alonso ha explicat que s'ha apostat per la sostenibilitat amb un vial verd d'accés, la funcionalitat del complex i la seva flexibilitat arquitectònica per poder readaptar-lo a futurs usos. Es presenta tota una sèrie de... un edifici annexa, per exemple, amb usos variats en els quals s'incorpora també el concepte comercial i, sobretot, es contempla un efecte de grapatge cap a la ciutat. És a dir, tots aquests elements han de rematar la gran operació de la zona esportiva de Tortosa amb un vial peatonal que ha d'agrapar, ha d'unir tots aquests conceptes, passar per sota del propi edifici que estem plantejant i passar a desparramar-se sobre el que serà la nova plaça pública Joaquim Bau. Crec que amb això significa que realment estem davant d'una operació de fer ciutat i de fer arquitectura a la vegada que estem fent urbanisme. Per la seva banda, Bel ha destacat que el projecte de construcció de la nova piscina i el complex d'aigües transformarà aquesta zona del barri de Ferreries amb la renovació completa de la plaça Joaquim Bau i la seva connexió a les instal·lacions esportives mitjançant el vial verd. És un projecte que us avanço, que no només és de l'àmbit important de l'àmbit esportiu, que ho és, sinó perquè ara acabarà transformant tota aquella zona de Ferreries. Perquè es fa un edifici que canviarà la configuració de la plaça Joaquim Bau, i a la plaça Joaquim Bau també veureu hi ha uns petits esbossos de lo que hipotèticament podria ser i també com podrien concebre ells mateixos que podria ser, però que va molt en la línia de lo que nosaltres volem fer, un aparcament i després també una plaça, que és una plaça molt urbana, molt transitada, molt d'ocupació per les persones i que enllaça perfectament en el que ha de ser després el complex interior. L'alcalde de Tortosa també ha volgut deixar clar que les obres del nou complex es faran per fases per tal de no entorpir l'activitat esportiva habitual a l'actual piscina coberta, la qual estarà en funcionament fins que no estigui enllestida la nova. El nou complex d'aigües podrà donar servei de manera òptima a més de 4.500 usuaris. Ara, però, els arquitectes tenen un termini de 4 mesos per tenir llest el projecte definitiu, ja que la voluntat del consistori és traure el projecte a licitació el primer semestre del 2009 i acabar les obres en 2 anys.